Hola, som la Júlia i la Dua i avui us parlarem de la por en parlar en públic. Primer punt, com et sents? Quan he de parlar en públic sí que és veritat que em poso una mica nerviosa perquè tinc por del que diguin els altres, però després un cop que estic a l'escenari o presentant, em sento tan nerviosa. Jo, a primària, sempre que em feia una actuació en públic, doncs, sempre m'atrevia a presentar i de tants cops presentar, doncs vaig superar la meva por. Segon punt, 3 coses abans de sortir. El primer punt abans de sortir a parlar en públic és relaxar-se, perquè si tu surts a presentar alguna cosa en públic i estàs nerviós es nota molt. Segon punt, t'has de controlar-te i no estar movent-te d'un lloc a l'altre, t'has d'estar quiet i preparat. El tercer pas és practicar abans de sortir, perquè així, quan parlis en públic, disminuirà els teus nervis. Si supereu aquests 3 passos, doncs podreu passar la vergonya davant del públic. Sereu capaços de disminuir la vostra por al parlar en públic. Si sou valents i supereu aquesta por, sereu uns cracs. Participeu en el concurs Jo tinc la paraula. Adéu!